canal jo us presentaré un llibre super mega divertit. Es diu El cargol fredèlic. Els dibuixos són de Cristina Dura i qui ho ha escrit és de Cristina Dura. El conte es diu El cargol fredèlic. Parla d'un cargol que sempre tenia fred, que és aquest, i buscava l'escalfor del sol. I aquests són els seus pares que li van dir que anés a buscar l'escalfor del sol. I llavors es va anar i va pujar per un arbre i es va trobar formigues. Després es va posar al damunt de l'arbre i el sol s'anava anant. Va agafar un ocell per arribar al sol i dir-li que per què no escalfes més, però no va poder. I després va pujar un castell que hi havia una sargantana blava, encara que no sembla una sargantana. I després va pujar una muntanya super mega alta amb un arbre i va pujar a l'arbre i li va dir per què no escalfes més, sol? I està aquí el cargol. I el sol se'n anava anant. I si voleu saber el final, us el tindreu que llegir i us ho recomano molt.